era un volíem ser-hi, diguem, no? O sigui que aquest bon partit que s'ha jugat als últims 10 minuts, la veritat és que ells han fet algun bàsquet fàcil, jo crec que potser ens ha faltat una mica de claritat a l'hora d'atacar, i després els triples del Madrid crec que bueno, han arrencat el partit ja d'una forma decisiva i ja no han tingut forces com per tornar-hi i bueno, doncs està en opcions amb el darrer minut, no? Però penso que bueno, hem perdut davant d'un gran equip que fa un bàsquet sensacional i bueno, sap greu perquè quedem eliminats de la competició, però bueno, ja sabíem que eliminar la penya seria molt difícil i hem de fer una valoració que estigui una mica per sobre del resultat, no? De l'esforç que hem tingut, de